Aquest hotel és Coronado Springs i m'encanta perquè té aquest llac molt gran que pots fer tota la volta caminant i tens arbres, hi ha ombra i és un bon lloc per venir a fer una volta si vols caminar. Aquí és on està la torre principal, és on abans he ensenyat els parcs, es pot veure, hi ha un restaurant i de tot. I aquí també això d'aquí, això també és un restaurant, també tenen menjar mediterrani i el llac continua per aquí darrere. Tot això és el llac i dono tota la volta per allà darrere. És una volta d'uns 20 minuts, 20 i pico minuts. Aquí hi ha un plànol de l'hotel aquest i com podeu veure és tota la volta. I ara m'estic aquí, vaig fer tota aquesta volta per aquí, i és bastant gran. Això és el centre de convencions. Sembla blau però no és aigua. Però vull dir, m'agrada perquè a Disney molts hotels tenen un llac així i a vegades, per exemple, habitacions o el que sigui, però pots fer tota la volta i pots venir als hotels, és gratuït venir. És un lloc bonic, sempre està net, sempre està tot cuidat i va bé per fer una volta i pots prendre alguna cosa, saps que hi ha banys i tots els hotels tenen diverses piscines, perquè no sé si sortiran, però hi ha diverses piscines. Aquí hi ha una altra. Hi ha una altra. Normalment en solen haver, per exemple, mira, una altra. Solen haver 3 o més.